Central manté una posició absolutament intransigent perquè el que vol és acabar amb el conveni. I ells saben que per aquesta via, al juliol, doncs, s'acaba la vigència del conveni. Estem davant de, segurament, el primer conflicte, que no serà l'únic, hi haurà molts més de conflictes, perquè el govern ha de ser conscient i les patronals que no li sortirà de franc la reforma del mercat de treball. I aquesta és justament la problemàtica que tenim amb aquest conveni. Volen aplicar la reforma, volen que decaigui el conveni col·lectiu, volen que els treballadors de transports per carretera es quedin sense el conveni. Convenio ya! Convenio ya! Convenio ya! Estem parlant de centenars de milers de treballadors que els caduca el conveni d'aquí al mes de juliol i que al mes de juliol la patronal pretén aplicar la clàusula que acaba amb la vigència del conveni col·lectiu, que acaba amb les clàusules del conveni col·lectiu, i justament és en aquest sentit, amb el sentit que volem advertir a la patronal, al govern, perquè això és perquè hi ha hagut una reforma laboral que ha permès que estigui passant això, que es faci això, que la lluita només ha fet que començar. I que, per tant, no només el sector del transport per carretera continuarà en lluita, sinó que la resta de sectors s'aniran sumant amb aquesta lluita, perquè la vigència dels convenis és la lluita de molts anys dels treballadors i de les treballadores del sector de la carretera, en aquest cas, però de tots els convenis col·lectius. I ara, de franc, no se l'emportaran per endavant.